indòlegs, escatols i sulfídrics. Que el jutge Bratislav era un corrupte ho sabia tothom. La justícia cega, afirmava, per això es representa amb els ulls envenats. Ell, en canvi, tenia una mirada rapinyaire i unes butxaques fètides disposades a rebre voluminosos sobres. La justícia és lenta, sostenia cínicament, encara que les seves sentències fossin emeses uns segons després de sentir els al·legats, com si la decisió l'hagués presa prèviament, sobretot si el suport ja era a l'interior de la seva caixa forta. 35 anys com a jutge l'havien convertit en intocable. Addicte i podrit, sí, però intocable. Per això, quan el meu fill va cometre l'error d'insinuar en un article que el jutge Bratislav no era tan honest, imparcial i íntegre com havia de ser un jutge, vaig saber, amb dolor de pare, que la seva carrera com a reporter seria força breu. No em va estranyar, doncs, que al cap de pocs dies fos detingut per narcotràfic, ni que al seu apartament trobessin psicofarmes suficients per obtenir 1001 nits de paradisos artificials. Sí, eren moltes les persones que li deien favors al jutge Bratislav. El que no vulgui viure sinó entre justos, que visqui al desert. Diuen que va dir, tot citant Sèneca. La veritat és que mai ja no sabrem si ho va dir. El van trobar mort, assegut a la tassa del vàter de la cambra de bany de casa seva. Segons sembla, el sifó de plom corroït havia deixat d'impedir el pas de les emanacions del pou negre. Asfíxia per inhalació de gasos tòxics, dictaminar metge forense. En literatura, la justícia poètica, molt semblant a la divina, és aquella que premia la virtut i castiga la maldat. En aquest cas, si em permeten la llicència, jo més aviat m'atreviria a definir-la justícia odorífera, ja que van fer els seus propis gasos pútrids acumulats durant anys i anys i anys i anys en retornar a la superfície els que van posar fi a la seva vida. L'acusació del meu fill va ser desestimada per la nova jutgessa i jo, amb la consciència ben tranquil·la, continuo exercint com a llauner. Moltes gràcies.